El projecte Rossinyol és un programa de mentoria amb dos objectius ben clars. El primer és afavorir la integració social, cultural i lingüística d'aquells menors que pel seu context sociofamiliar puguin presentar dificultats en aquests aspectes. El segon és sensibilitzar els joves estudiants universitaris a que visquin una experiència enriquidora amb la companyia dels nens i les nenes. Això s'aconsegueix amb trobades setmanals de caire lúdic i cultural on s'estableixen vincles de desenvolupament personal. Em dic Ivan. Jo em dic Gabriel. Hola, jo em dic Ayub i tinc 11 anys i he viscut aquí. Jo sóc la Clara, que tinc 22 anys i estic estudiant aquí arquitectura. En què consisteix? Jo realment, jo crec que el servei Rossinyol és fer un amic, realment. És conèixer algú que realment possiblement no coneixeria mai i amb això he tingut l'oportunitat de fer-ho. És com que tu tens algun problema, però ens ajudem els dos. Ella m'ajuda a mi i jo l'ajudo. El que faig amb el Gabriel és jugar a futbol, una vegada vam anar al cine, vam anar al Cosmo Caixa, anem a llocs, que vam anar a plaça Catalunya i tot això, i una cosa més, ara no recordo. I parlem. Parlem. Si tens algun problema, et dona consells, o si hi ha alguna cosa que estudiar, et dic com la tens que fer. Ajuda de moltes formes, tant com aprendre que realment és un motiu per somriure i un motiu per conèixer Barcelona i t'ajuda veient que hi ha moltes coses, que potser algun problema que et preocupa molt no és tan important al final. Aquesta activitat jo penso que ha anat bé pels dos. Primer, l'Ivan a nivell acadèmic ha millorat i també a nivell personal vaig veient que a poc es desinhibeix i perd la vergonya que tenia al principi. Fet que suposo també aplicarà quan coneixi altra gent, també més gran i diferent, com jo al principi era, que també és una mica la millora que jo he notat en mi mateix, que he après a conviure amb algú que d'entrada pràcticament tenia molt poc a veure amb mi i amb la meva vida. Per l'edat, per interessos, per residents, per tot. El que fem, bàsicament, és conèixer-nos, ensenyar-nos els nostres mons, la nostra realitat, i a base d'això anar enriquint tota la nostra persona a través de valors, experiències i vivències vàries. I com bé diuen, des del projecte Rossinyol, el que fem és obrir-nos fins que el que al principi era una relació tancada, voli.